Per combatre la calor, els més menuts de Cardedeu organitzen cada any una guerra de xeringues amb aigua de colors. De la forma més divertida, pal·lien així els efectes més calorosos que a l'agost i a Festa Major tenim aquí al nostre poble. En ple mes d'agost, la calor apreta. Per aquest motiu, els més petits dediquen el matí de divendres de Festa Major per refrescar-se de la manera més divertida. Amb la xeringa del Parc dels Pinatons esdevé un esclat de colors i rialles d'infants. Amb xeringues i pistoles s'inicia la guerra entre petits i els adults més calorosos. L'aigua de colors és l'única munició i les ganes de refrescar-se i passar-ho bé, la missió de tots ells. Els que no volen mullar-se esperen darrere unes cintes, però la xeringa de tothom acaba passant per aigua. El vermell, el verd, el groc i el marró van tenir la roba dels que van desfilar al vestit de bany. Després de refrescar-nos amb la xeringada, és torn de fer un vermut amb Marta Rius i les dones de la Vella Cançó. Tres joves músiques interpreten cançons d'una generació anterior a la seva i els donen un nou sentit, les actualitzen. Així és com es defineix el grup musical Marta Rius i les dones de la Vella Cançó. La plaça de les Flors de Maig va crear un ambient familiar on l'humor no hi faltava. Les cançons eren catalanes i també valencianes i sempre les artistes anaven explicant la història de la cançó. És com el llimoner, llimoner, tan alegre, dolça, flaire, ple de llum. Llimoner, que enamores i que ens omples de perfum. Llimoner... Abans de començar el vermut, el grup musical va fer una fotografia al públic i la va enganxar a una llibreta, que en acabar el concert el públic va poder escriure tot allò que volia. I en acabar, per fi, es va fer l'esperat vermut. Els participants de la tercera cursa de carros que organitza el Polvorí. Aquest any van poder tornar a veure la tradicional baixada de carros. Tot i ser una mica de retard, van haver-hi més carros que altres anys. Bueno, es disputaven tres premis. Un era la baixada més ràpida, l'altre el carro més bonic, més espectacular i també la caiguda més bèstia també. Durant tot el recorregut hi havia unes figures d'uns romans que es tractava amb bous encertar els romans i per cada romà que s'encertava restava temps de la baixada. Sí, a la cursa més ràpida han guanyat Mario i Luigi, el carro més espectacular de decoració i així. Uns que venen cada any, que són una gent de Sant Celoni, que es fan dir nosaltres els de Sant Celoni, i a la caiguda més espectacular, uns que es deien els podrits. Tot i que havien de llançar els ous als romans, n'hi havia que els tiraven aquí es podia dir públic o organitzadors. No hi faltaven tampoc les caigudes, algunes més divertides que altres. I com ja va ser tradicional, audició de sardanes amb la Cobla Montgrins. Quatre sardanes són les que van omplir la tarda del tercer dia de Festa Major al passeig Mestre Alexandri. Per començar l'audició van interpretar una de les cançons més importants per la Cobla, Torroella 1884, de Jordi Molina Membrines. Es tracta d'una sardana que té una vinculació molt gran amb la Montgrins, i és que la Cobla va néixer el 1884 a Torroella de Montgrí. És per aquest motiu que enguany l'orquestra està d'aniversari i de gran gira per Catalunya, per celebrar el seu 125è aniversari. Les sardanes anaven sonant una rere l'altra. Records a Calella, en Nela i el Gat Vell i Tosa Bonica. Ben aviat la gent es va anar posant en rotllana per ballar aquest tradicional ball català. Molt, molt, molt. Es balla molt bé perquè no hi ha sorra i l'estan rajolat, no fan tant de mal als peus i és estupenda, la cobla és fabulosa. Som una colla molt maca, les de les sardanes. Bueno, és que som de les sardanes d'aquí al poble i per això es venim. O quan fan sardanes per aquí, doncs sempre venim. Durant els dies de la Festa Major, la calor va ser ben present i tant músics com balladors van haver-la de patir durant l'audició. Després de la ballada de sardanes, els actes seguien i la Montgrins tenia més feina en el concert de Festa Major del vespre.
El centre de Cardedeu es converteix per unes hores en l'escenari del Garitart, un conjunt d'actuacions artístiques que ja porta 3 anys a la Festa Major. Espectacles de petit format a càrrec d'artistes locals i de la comarca. Davant mateix de la plaça de l'Església trobàvem un taller de contes. En una banda s'escoltaven només unes instruccions i en l'altra s'escoltava el conte. D'aquesta manera, només el que estava assegut entenia la història que representava el que seguia les instruccions. Uns metres més amunt, els ja coneguts Nemet i Terepas oferien el sainet del senyor rector. Cada 30 minuts, el públic entrava en una minúscula rulot i podia gaudir d'un espectacle no apte per a menors. Primer et fan tot un show d'ambientació, et fan entrar, és bastant còmic, llavors et col·loquen allà dintre 19 persones, que no sé com s'ho fan perquè és un espai molt petit, amb bastant d'humor i gràcia, i llavors hi ha l'espectacle de titelles, que bueno, és realment per adults, és una mica heavy. La màgia close-up o de prop ocupava la plaça Flors de Maig amb Xavier Duran, un especialista nat en aquesta branca de la màgia. A més d'aquests 3 espectacles fixes, a partir de les 7 de la tarda, l'Orquestra Sant Celoni va guiar el públic d'actuació a actuació pels diversos punts del centre. Míriam Edo, a la plaça del Garitó, suspesa dins d'un abric, va fer contenir la respiració al públic amb els seus ascensos per la corda. I d'una gran corda, diverses de petites, eren els instruments del senyor Stets, un encantador de cordes i domador de nusos que combinava la tècnica amb el sentit de l'humor. Acrobàcies amb el pal xinès és el que es podia veure a la plaça Sant Joan amb la companyia Paquí Paià, que oferien l'espectacle Shake Your Body, un show que també fusionava els moviments i salts arriscats amb la dramatúrgia dels actors. Una de les activitats de la Festa Major de Cardedeu és la recepció del pubillatge. A més de tenir la pubilla i l'hereu d'aquí de Cardedeu, també tenim altres personatges de pobles veïns, com per exemple el Llinàs, fins i tot des de l'Escala i des de Ripoll, que també han vingut avui aquí. L'objectiu, passejar-se pel poble i ensenyar a la nostra vila aquests hereus i aquestes pubilles. Les pubilles i els hereus de Cardedeu van fer d'anfitrions durant la tarda de dimecres de Festa Major. Després d'una institucional rebuda a la Sala de les Columnes de Cardedeu, tots els hereus i les pubilles convidats, amb motiu de la Festa Major, van fer una ruta pel poble. L'objectiu d'aquesta ruta era donar a conèixer les cases modernistes de la nostra vila.